come true. Bon dia, segon dia al Japó. És tot tan endreçat, hi ha una escala per pujar i una per baixar. I un costat per anar cap a una direcció i l'altre costat per anar cap a l'altra. Encara que hi hagi tanta gent, pots anar ràpid, no t'entrebanques. Estem com en un barri així més residencial i hi ha casetes supercookies tal qual com en els animes. A mi també m'han fet una reverència, estem tot el dia fent reverències així. La Scarlett i el seu problema amb les màquines. Ara estem a l'estudi d'Astroboi. Hi ha manga en castellà, suposo que aquí fica Spanish, però com que no tinc ni idea, doncs ho deduirem. Això d'aquí és un llibre per nens petits, de fàcil lectura i amb dibuixos supercookies, com un conte. How is it called in Japanese? Ehon. Ehon. For child. L'autor d'aquest manga era molt fan del Bambi i es va inspirar en el Bambi. I un cop fet, diuen que Disney es va inspirar en aquesta història per fer el Rei León. Ara us ensenyaré el que estic veient ara mateix. If you do this, you're gonna be smart. Okay, so let's do that. Què és això? Melon pa. Esmela molt bé, esmela. Això és el que passa quan parles molts idiomes. És que clar, estem fent, quan faig vídeos, català. Entre nosotros hablamos castellano. Ellos hablamos inglés. Pero aparte estamos oyendo japonés todo el rato, así que és un lío. Ens hem vestit amb un kimono, amb les sabates, els mitjons, ens han fet el pentinat i tot. Estem ja a la sala de concerts que anem a fer un assaig general. De moment no estic gaire nerviosa. A veure què tal. AKIBA カップ世界選手権において当初の成績を収められました。よってここにその栄誉をたたえこれを称します。平成30年5月26日AKIBA カップ実行委員会。はい、ありがとうございます。Buah, encara no m'ho crec. És que no em crec encara ni que estiguem a Japó, ni que estiguem fent tot el que estem fent, veient tot el que estem veient. És el yukata que ens vam comprar a Sakusa, que ens el vam comprar igual perquè és preciós i espectacular. Hoy somos independientes. Pues nos estamos yendo solitas a acabar al vernos locas. Avui tenim el dia lliure. Fins ara anàvem els de l'organització i ells ens dirigien. Anem cap aquí, anem cap allà, baixem a la següent, són 3 parades. I avui ens hem llevat, hem sortit de l'hotel i estem soles per Japó. De moment crec que va bastant bé. Tot això gràcies a Google Maps, que ens diu fins i tot l'avió on ens hem de posar, perquè aquí hi ha coses en anglès, però quasi tot està posat en japonès. Y claro, yo como que no lo entiendo. L'Scarlett està flipant. Hasta que no s'ho creu, mírala, mírala.
A Japó també hi ha coloms, almenys a Tòquio, i són més fastigosos que els de Barcelona. I mireu que això és complicat, I el que també hi ha són corbs, que l'altre dia anàvem pel carrer i va passar un que, clar, amb les ales obertes és que són enormes. I em vaig quedar com... Estem aquí, Havara! Oh my god! Fucking dream come true. Hi ha un pòster d'Evangelion gegant. Oh my god, espera un moment. Buah, crec que ploraré. Estic perdent a l'Scarlett tota l'estona, es queda flipant, jo segueixo caminant mirant les meves coses i em giro i dic, Sabeu on estem? Estamos en el edificio donde comenzó todo, donde comenzó la tragedia de Steins Gate. Tengo una pregunta. ¿Cómo vamos a poner las chanclas en la maleta si nos las queremos llevar, si tenemos que ponernos las bambas en la entrada? La solución perfecta es ponerlas tú en la bolsa del gato, yo en mi mochila, y en el avión nos quitamos los zapatos y nos las ponemos. Casi no hi cap tot. The trophy. Scarlett, y la ropa que llevas, que... ¡Hòstia!